D'altres coses, per exemple, si comparem amb les eleccions europees d'ara fa 5 anys, doncs no es van presentar per els dos partits nacionals catalans importants dos candidats que fossin membres de Sobirania i Progrés. Això és una diferència. Tampoc hi havia Sobirania i Progrés. Tampoc hi havia Sobirania i Progrés, però ja ho sé que feia una mica de trampa. Però, vull dir, són perfils diferents, especialment en el cas de Convergència. No és el mateix presentar a Ignasi Guardans que presentar a Ramon Tremosa, per moltes raons. No és el mateix tampoc presentar a Oriol Junqueras a la seva projecció pública que a Bernat Joan, amb tots els meus respectes, com a bon professional i com a bon director ara de política lingüística, però la projecció pública i la tasca prèvia d'Oriol Junqueras, sense menystenir, insisteixo, a Bernat Joan, és incomparable. Doncs això també suposa un canvi. És a dir, els partits, com tota organització, això és totalment d'acord amb el que has dit, Enric, això és com una botiga. Per tant, va en funció. Si el partit pensa que perdrà vots per canviar de posició o per tenir una posició determinada, no ho farà. Si pensa que guanyarà vots, sí que ho farà. Per tant, quin és el paper important? A banda de treballar, a banda d'organitzar, a banda de que no és tan important ara ja ni els mitjans de comunicació hegemònics, com s'ha vist, ni que tenir el suport dels partits de cara a organitzar una cosa tan complicada com aquesta. A banda d'això, quina és la tasca important? Doncs mostrar justament que existeix un electorat catalanista que no està d'acord amb el fracàs de les polítiques catalanistes dels últims anys basades en l'autonomia. I en funció d'això, els partits o bé evolucionaran cap a aquesta línia o bé perdran clientela. Ara, un canvi sobtat, quan Nokia va deixar de fer fusta per a fer telefonia mòbil, va ser quan se li va esfondrar la fusta. Perquè si les coses van més o menys bé, per què canviar? Hi ha una cosa, però, que comentava l'Enric, que el fet d'anar a Madrid va durar el comentari 2 dies o la idea 2 dies. No, res, ni això. O un minut. Hores. És important aquest canvi en la mentalitat. Fins ara, políticament, i tothom mirava sempre a Madrid a demanar coses. Aleshores, com ja hem vist que realment el pacte amb Espanya trontolla per tot arreu, la gent ja comença a entendre que hem de posar el focus aquí. I això és l'autodeterminació. Perquè l'autodeterminació és que un mateix decideix fer una cosa. I per això ara està canviant una mica tot el que hi ha al fons. Els partits polítics ara es senten observats. Ara ja no val anar a Madrid i dir que no i fer tot aquest joc. Ara ells tenen la pilota sobre la seva taulada i això és el que hem dit d'alguna manera a Brussel·les i això és el que estem dient ara. Toca fer la feina aquí. Després ja veurem què passa, però de moment hem de fer-ho aquí. Això internacionalment també ho hem anat veient amb les diferents declaracions de diferents líders. Escolti, no em pregunti sobre problemes regionals. Facin la feina que han de fer, diguin si volen o no volen ser un estat i quan ho diguin, aleshores nosaltres ens podrem posicionar, perquè si no m'està fent entrar en un problema regional. Per tant, ara el que nosaltres hem de fer és que els nostres polítics decideixin si volen avançar clarament cap a l'autodeterminació o seguint fent aquest joc. Mentre segueixin fent aquest joc que estem fent, la societat anirà avançant i, com deia Alfons, es quedaran sense clientela i ja veurem què passa. Sí, sobre aquest tema volia, una cosa que és evident, volia remarcar una mica que tant els delegats territorials com tota la gent que ha participat en aquest esdeveniment no ens han preguntat mai uns als altres ni de quin partit érem, ni de quina associació érem, ni d'on veníem, si érem castellans, si érem catalans. Jo soc de Vinaròs, i a mi ningú em pot preguntar si era nascut a Barcelona o el que sigui. Què vol dir això? Que és l'altra lectura que a mi m'ha agradat fer, de dir, a veure, la societat civil és capaç de, quan l'objectiu és molt clar i té un rendiment molt concret, és capaç d'ajuntar-se. Els partits reconec que ho tenen més difícil perquè tenen la seva clientela i d'alguna manera es poden posar d'acord, però em temo que fins a un cert punt, perquè... Però, tornant al tema anterior, aquests dies el tema no era si dreta o esquerra, si esquerra, que si Convergència, no era aquest el tema. El tema era, efectivament, exercitar l'autodeterminació. I amb això s'ha vist claríssim que ens posàvem tots d'acord. Tots els que érem allà, evidentment, i molta gent que no hi va poder. Aquest és un factor molt important perquè és cert que es diu home, hi ha 7 catalans, surten 18 associacions i tot això, etc. Però ara
dintre del gir que està donant la cosa, perquè han participat totes les agrupacions i tal, d'una forma extraordinària, perquè ens han, en fi, sense això no haguéssim fet tampoc gaire cosa, doncs tots, inclús els partits, hi ha hagut partits que ho han fet, que ens han escrit i han dit estem amb vosaltres, però sense aquell protagonisme que a vegades tots hem anat allà, diguem-ne, sense mirar gaire qui sóc jo ni qui és l'altre, sinó per una idea comú que teníem. Això crec que és un dels punts a considerar favorablement. Doncs, els partits que han subscrit o han escrit que estan en favor de la independència? Si hi ha. Sí, aquests que se us han dirigit. Sí, concretament, a veure, no d'una forma, jo no estic gaire al corrent dels temes periodístics, però no d'una forma, diguem-ne, així, però jo sé que, per exemple, tant de Convergència com d'Esquerra s'han fet notificacions als seus militants de suport a la manifestació. Ara una declaració del partit conforme s'adheria a demanar la independència o alguna cosa semblant, no. Ara, aquest és el pas que fa falta. No, clar. Però és que això ja està fet. Però a poc a poc, no? A poc. Clar. És que hi ha una cosa que poder la gent, clar, no sap, perquè veuen les declaracions dels líders dels partits i es queden amb això, però Esquerra Republicana, Convergència, Unió, Iniciativa, Esquerra Unida i Alternativa. Aquests 5 partits, que són 3 efectes del Parlament, tenen el dret a autodeterminació en els seus o estatuts o ponències congressuals. Per tant, els partits, la militància dels partits, que és la base i la societat, fan aprovar això. Llavors, els líders és una altra cosa, perquè els líders, per qüestions tàctiques, diuen ara que no o que sí, però hem de tenir molt present que els partits majoritaris, i amb això hi ha una majoria al Parlament, estan a favor del dret a l'autodeterminació perquè ho diuen els seus estatuts, programes electorals o ponències congressuals. Per tant, hem de partir d'aquesta base. Però ho diuen, i està escrit i endreçat al calaix. Bé, doncs aleshores els militants dels diferents partits hauran de prendre les mesures, però ho diuen. Per tant, amb això vull dir que la majoria social la tenim. La majoria parlamentària la tenim. I només falta una cosa, la voluntat. Tota la resta ho tenim. I tot anirà en funció del que deia el Pep també, de com empenyem. És a dir, si empenyem molt, possiblement llavors els partits agafin aquest article que tenen dins dels seus estatuts i llavors en puguin fer ús. Si volies dir alguna cosa? I si empenyem i els polítics professionals en actius continuen autistes, hi ha una paraula que se n'ha parlat molt els últims anys, que és desafecció. Doncs hi ha un cubell que va amb les escorrialles allà. I amb això el poble és molt intel·ligent i savi. És a dir, que en prenguin nota. Passem una mica a això que comentem, que estem comentant de fet, que és el dia després de Brussel·les. El dia després de Brussel·les, què fem? Per una banda hi ha la iniciativa legislativa popular, que podries potser explicar una mica com està tot, quin és l'objectiu i... La iniciativa legislativa popular, que és la manera que tenen els ciutadans de proposar lleis, i en la línia que anàvem és el que ara ens toca fer els ciutadans, ara actualment té prop de 7.000 promotors, que és les persones que demanen al Parlament que es debati la llei. Això no passa mai, perquè amb 4 es pot presentar una iniciativa legislativa popular. Amb 4, som 7.000. Per què ho hem fet així? Doncs precisament pel que estem parlant, perquè els partits polítics no facin veure que no ho senten. Jo crec que alguna cosa hauran de dir. Ara hauran de dir alguna cosa, perquè no som 4, són 7.000. Aleshores, ara estem en aquesta fase, hem d'acabar de decidir quan la presentarem al Parlament, però no serà les properes setmanes, o sigui que això no ens allargarem molt, i aleshores tot dependrà de 7 persones. És curiós i trist, però així la decisió de 7 persones farà